La Nina va al davant. Oh. Sí, la Nina va al davant. Que no, al davant hi va l'osset. No, no, al davant hi va la Nina. Que no, hi va l'osset al davant. No, tramposa, hi va la Nina al davant. Ho veus? La Nina va al davant? No, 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 l'osset va al davant. Oh. Molt bé, ara sí, però després la Nina anirà al davant. Sí, però després la Nina anirà al davant. Adéu, adéu. Mama, telèfon. Digui. Com estàs? Ring, ring. El telèfon. Digui, no ho sento. La mama no hi és ara. Sí, d'acord. Ja ho sé. Ah, sí? Sí, d'acord, ja ho sé. Ah, sí? Jo també vull parlar per telèfon. No! Vull parlar per telèfon. No! És meu! Meu! Oh. Dóna mal! No, és meu! No, és meu! Oh. Si no em deixes jugar amb el telèfon, me l'emporto. Que t'ho creguis! Oh. Jo no. Vull dir, no ho sé. Entesos, doncs. Adéu. Ring, ring. El telèfon. Ring, ring. Sí, digui. On és l'Helena? Oh, doncs no ho sé. No l'he vista. El telèfon. Que no sou a casa. Oh! Hola, que no sou a casa. Mira-la, l'Helena s'ha enfilat al sofà. Què et passa? El telèfon parla sol. Nenes, que sóc jo, l'àvia. Àvia, que ets tu? Sisplau, nenes, aneu a buscar la mama. Però si l'àvia no hi és. L'àvia no és aquí. On t'amagues? Teresa, vés a buscar la mama. Tut, tut, ara sento un sorollet. Bessones, què feu amb el telèfon? Hem sentit l'àvia. L'heu sentit parlar? Abans sí, però ara només sento un tut, tut. L'àvia no és aquí, és a casa seva parlant per telèfon. Àvia! Hola! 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 És massa gros. Sí, d'acord, ja ho sé. Ah, sí? Un, dos, tres. Digui, sóc la Teresa. Nenes, on sou? Oh! És l'àvia! Àvia! Nenes, on sou? Oh! Àvia? Oh! Ja no hi és. Nenes, per què no em contestàveu? Àvia! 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 Sí que esteu contentes. Àvia! Àvia! On eres abans? Era a casa. Però que vius al telèfon. Al telèfon? Que graciosa que ets.